I així s'acaba l'emissió d'avui. Aquests són els espais que podran veure demà. 1:45 l'agenda sardanista. Seguirà el programa Càmera Oculta. A les 3 començarà l'informatiu Telenotícies cap de setmana, edició migdia. Després les aventures dels barrufets, demà al Rodamont. En acabar a les 4, a Esports en Acció podran seguir el partit d'hoquei gel que jugaran l'Edmonton Oilers i el Boston Bruins. Més tard, a 5:15, continuarà el British Open de golf. A 5:05 podran veure el programa Història dels Jocs Olímpics, dedicat al Canadà. I a les 8, l'espai naturalista Vida Salvatge, amb el títol Supervivència, la història més llarga. Continuarà l'emissió a 2:15 amb l'informatiu Telenotícies cap de setmana, edició vespre. A les 9:05, sorteig de la Loto 649. Després, a 1:15, Magnum i l'episodi titulat Una gallina força balladora. Seguirà a les 10:05 la pel·lícula Agostino, dirigida per Mauro Bolognini, amb Paolo Colombo, Ingrid Thulin, John Saxon i Mario Bertoletti. I a 3:15 els oferirem el programa Jazz amb Spiro Gira. Res més per avui. Gràcies per haver-nos acompanyat i fins demà. Bona nit.